L'Ajuntament de la Pobla de Vallbona convoca la setzena edició dels Premis de Novel·la Negra i Poesia. Fins al pròxim 30 de novembre es poden presentar les obres candidates. Els escrits optaran a un premi de 3.000 euros en la modalitat de narrativa i 2.000 en poesia, a més de l'edició de les obres i la promoció en les diferents fires dels llibres que s'hi celebren. La convocatòria dels Premis coincideix amb la Gala del Lliurament dels Guardons que s'ha fet esta setmana dels Premis de 2020 i que es va haver d'ajornar el mes de març per l'Estat estat d'alarma. Jaume Pérez Montaner,